De vegades em pregunten, i el mateix títol del llibre ho diu, si tots aquests plantejaments i aquestes lluites no es podien enquadrar dins d'una utopia. Diria que sí, diria que es poden enquadrar dins d'una utopia, però voldria distingir entre la utopia i la quimera. Segurament amb una voluntat quimèrica doncs seríem uns il·lusos, pretendríem allò que és impossible. I en canvi amb l'utopia, si bé segurament no l'arribarem a assolir mai, sí que hi anem avançant de mica en mica. Jo vinc una mica d'aquella època que en podríem dir el maig francès, i en el maig francès un dels lemes que corria era «Sigueu realistes, demaneu lo impossible». Em penso que dins d'aquesta idea hem de pretendre que allò que aparentment pot semblar utòpic pugui ser apropable, si no assolible, dia a dia. I penso que avui, en aquest moment actual, ja hi ha diferents qüestions, posem per cas doncs, tots els temes de la banca ètica, els temes del comerç just, els temes de les ONGs, els temes del desarmament, una sèrie de qüestions que, si bé no s'han resolt, almenys a hores d'ara formen part del llenguatge públic i popular. Fa 20 anys tu deies comerç just, ningú sabia el que era, deies consum responsable, ningú sabia de què anava, banca ètica era un nom inversemblant, coses per l'estil. I ara, en canvi, de mica en mica la gent s'ha donat compte que en aquestes qüestions cal anar-hi avançant. En aquest sentit, jo entenc l'utopia i penso que és positiu que ens la col·loquem una mica a l'horitzó.